la gent tampoc es llançarà al carrer, a la botiga a comprar. Jo el que espero que la gent també estigui més controlat en el sentit de no vindre el mateix dia, sinó que també és més espaciat. I potser no cal comprar aquell dia, sinó comprar 2 o 3 dies abans o anar a comprar durant un cert temps. Bueno, nosaltres, de fet, pròpiament el dia de Sant Jordi és el 23. Realment les llibreries és una campanya que ja la treballes de mesos enrere. Sí que per la situació sempre estàs pendent del Procicat, però nosaltres en aquest cas, per exemple, des de l'1 d'abril, nosaltres ja comencem amb la campanya. Ja no cal comprar el llibre el mateix dia, el pots comprar. Clar, si una persona que llegeix o s'ha acostumat a llegir, jo crec que té l'hàbit i potser pots comprar un llibre una setmana, l'altre una setmana i no cal comprar tots els llibres que necessites el dia de Sant Jordi. Les expectatives és que, primer és que intentem de recuperar una miqueta la diada. Encara no serà una diada com la que estem acostumats, ja que per desgràcia continuem amb les restriccions i el primer sempre és la seguretat de les persones. Però el que esperem és que sigui un dia una miqueta especial, on de nou la gent pugui gaudir una miqueta d'aquesta petita festivitat. A l'estar com mínim 3 o 4 mesos tancat, la gent també comprava per internet, oferien la possibilitat d'enviar-t'ho a casa i clar, la venda per internet ha pujat molt. La gent ha començat a llegir més i es nota, sí. Sí, a veure, ja ho veus una miqueta, no? Perquè normalment el dia de Sant Jordi ven amb la típica pregunta de ostres, vull regalar un llibre però a la persona no li agrada llegir, no? Doncs inclús per tota aquesta gent hi ha tipus de llibres. És un dia que treballes moltíssimes hores, perquè sense exagerar fas de 5 del matí fins a les 11 de la nit, però normalment els equips ho vivim amb il·lusió, perquè crec que és maco, el tema de vendre llibres estàs venent cultura, així que ho gaudeixes.